Oli! Bon dia, bona vesprada i bona nit per a quan siga que escolteu este podcast. Vos donem la benvingudíssima a aquest, el nostre primer fill. I la veritat és que no el tindrem més. Però que este arriba lluny almenys. Clar. Bueno, jo sóc Nerea I jo soc Gemma. i som les millors. I també recomanem no provar Nerea i Gemma són les millors com a contrasenya del nostre compte perquè pot ser entreu. No, potser no. Entrareu, segur. Exactament. Bueno, aquest és un podcast en el que parlarem de notícies a un poc de trellat Exacte. i se riurem un poquet. Exacte, és per a passar-ho bé, per a desconnectar. Per a Exacte. riure-se de la gent poca gràcia d'este món. Exactament. Bueno, comencem les notícies, Gemma? Claro. Vinga, què vas a contar-me avui? Vinga, tinc una notícia que és per descollonarse. Això no n'hi ha per on agarrar-ho. O sigui, Ai, mare. Enric Arnaldo, que és Contexto. un candidat al Constitucional, duia des del 2008 fins Però el de quin 2014... Del PP. Ah, vale. Duia des del 2008 hasta el 2014 insultant a Zapatero per cartes. O sigui, no tenia una altra cosa a fer. Però si Era una Zapatero ja persona- està jubilat i tot, no? No, però ell continuava. Ah, vale. Li feia igual que Li dona estiguera igual. jubilat. Vale. Ell continuava i era molt constant en la seva labor, la veritat, Clar, a veure, tu què saps si estava enamorat? No, però li va escriure una veintena de cartes i això és l'amor, de veritat, Sí, per suposat. Vale, pues lo que yo te vaig a contar és una notícia que a mi m'ha fet molt feliç. Ui, mare de Déu. Perquè resulta que han fet... O sigui, m'ha fet molt feliç i molt trist. O sigui, ha sigut molt trist alhora. Perquè han fet un torneig de la Fallera Calavera Però això és de veritat? i jo no he participat. Això és un desperdici, de potencial. No, jo estic enfadada. I va ser el mes passat, el va organitzar el Museu de València d'Etnologia i se diu El món de la Fallera Calavera està molt viu. Sí, està molt bé perquè tu ni t'has enterat, Sí, però saps per què està tan viu, a més? Perquè resulta que ara van a fer una obra de teatre inspirada en el joc. Entonces anem? Home, claro que aneu. Home, clar. Una altra notícia que m'he trobat esta setmana. Ai, mare. Fridays for Future, que és un conte sobre el canvi climàtic, que és molt reivindicatiu, en València, clar, perquè és el conte valencià. Clar, perquè Fridays for Future és com una associació a nivell internacional. Exacte, però la part valenciana, el conte valencià, denuncia que Instagram li han habilitat el compte. Per què? I espera't, que li han habilitat el compte per suplantació de la identitat. Però, estranyament ha coincidit que Fridays for Future estava criticant a la COP26 de Glasgow. Vaja, Claro. molt sospitós, no? Resulta que fa menys d'un mes, Netflix va treure el documental de Marta del Castillo. Un poc aprofitat, dic jo. No sé, però bueno, el cas és que jo, que sóc una cagarri total, m'he armat de valor i me l'he vist. Que són 3 capítols de 1 hora cada uno, increïbles. I resulta que, clar, el documental este és com que té una part documental que exposa tot el que va passar en ordre cronològic, en moltes imatges i tal, ¿vale? I a banda té una part d'investigació pròpia del mateix documental. En plan, que han dit, anem a documentar a la gent, o sigui, a documentar-se nosaltres per informar a la gent, i a banda anem a investigar a veure què passa. I saps el que ha passat? Pues lo que ha passat és que van començar a investigar i a principis d'este any van descobrir que podien saber on estava el cos de Marta del Castillo, perquè anem a recordar que el cas de Marta del Castillo s'ha comparat perquè el seu ex, que va ser el seu assassino, està en la presó des de fa 13 anys per complir una condena de 20. O sigui que encara li queden 7 anys. I durant aquest temps, des de que ell va confessar, perquè ell va confessar que l'havia matat, ha anat dient, no, pues ara està així. Ah, pues la vam tirar al riu. Ah, pues així. Tirant pedres a l'aire perquè no descobriren on estava el cos de Marta. I arrel de la investigació que ha fet el documental del Netflix, ara van a duplicar el mòbil d'ell per saber on va estar eixa nit
i Vaja. saber on està el cos de Marta. O sigui, bona iniciativa de Netflix, no? Sí, sí, i clar, van parlar en el juez i ahí estan. I també he escoltat algo de que els cossos de seguretat no van voler... Sí, no van voler participar en el documental ho posa. Vaja, gent tan poc de trellat. Efectivament, no. Te recomano que te'l vegis perquè a mi m'agrada molt. El miraré, perquè... I el recomano a tot el món, perquè... O sigui, no és una cosa agradable, òbviament, però és molt interessant. I està molt bé, la veritat. Vegeu-se-lo. Ara anem a la nostra persona preferida, personalment la meua, que és Ayuso. És Ayuso. Una altra volta, Ayuso es creu el melic del món, que ja ho sabem, no? Una altra volta no, això no ha deixat de ser mai. Exactament. Bé, Ayuso acusa a Sánchez de tractar de descapitalitzar Madrid perquè la dona per perduda i vol buscar vots en altres territoris, o sigui, ja no vol buscar en Madrid perquè com que està Ayuso, pues ja no pot buscar votos del PSOE. Mare meva. Tu coneixes el compte de Twitter de The Same Fucking Location Again? No, què és això? Mira, bàsicament són gent de Madrid dient piulades, com sempre. Haurien de fer-li una secció especial a Ayuso allí, perquè és el claro ejemplo representante. Vale, però això no és res nou. Ja, són madrilenys, també és veritat. Sí, sí. És com una part de la seva personalitat. No tots, òbviament. O sí. I continuant en la mateixa temàtica, per desgràcia totalment, del documental de Marta del Castillo, resulta que en Estats Units una adolescent va ser segrestada per un home i un altre home que era ciclista o motorista la va veure en el cotxe i ella li va fer la senya que se va viralitzar en TikTok, com vulguem dir, estic en perill, exacte, estic en perill de violència domèstica, que bàsicament és posar la mà ensenyant la palma en els dits junts, amagar el dit gordo i baixar tots els altres. Això és una senya que s'ha fet molt viral, que ara mateix crec que és a nivell internacional, per a demanar ajuda de que estàs en perill de violència de gènere. I gràcies a això l'han salvat. Mai dirien que gràcies a TikTok una persona s'ha salvat, no? Exacte, exacte. Però bé, tot té la seva part bona i la seva part mala. Veges? Així estarà bona. Tu t'has vist la Isla de les Tentaciones? Uf! Ui, la pregunta. La pregunta. Bé. No, l'odio, no m'agrada gens. No l'he vist mai. El cas és que una xicona, que es diu Clàudia, que és canària, i va eixir a la Isla de les Tentaciones 3... Ja van per la tercera? No, ja va per la quarta i per la quinta. Vale. Però van a fer més? Home, jo suposo que sí. No, per favor. El cas és que esta xicona va fer un TikTok denunciant un cas d'agressió sexual. Fins ahí bé, no? Fins ahí tot s'entén. El cas és que als comentaris comencen a dir coses com que te ho has guanyat, que pa què eixes de nit. Tu escoltes algo? Discúlpame. Tu escoltes algo, Gemma? Jo sos micos prehistòrics en vies de desenvolupament. Totalment. En vies no, sense desenvolupar. Exacte. No estan en procés de res, la veritat. Que de fet, ara que dius això, en el documental de Marta del Castillo, també la seva mare també va tenir que escoltar comentaris com pa què eixia. O sigui, literalment, pa què baixes de ta casa a parlar en el teu ex? Discúlpame, senyora, discúlpame. Veus? La responsabilitat emocional de parlar en el teu ex, que efectiva, no? Vaja. I tinguent en compte tot això, crec que la part bona de tot esto és que una dona que se diu Ana Paula Ferrao va publicar en maig d'este any un fil en Twitter que es va fer molt viral i ara mateixa ha reunit quasi 43.000 firmes per a que masturbar-se en públic siga delicte. Molt bé fet. Exacte, perquè ella en el seu tuit contava com en una parada d'autobús en el centre de València havia de... Bueno, va sofrir que un neandertal es traguera la pitxa i començara a fer coses desagradables. Què va passar? Que la Policia Nacional, pretens to be shocked,
Ui, no sí, sí. va fer res! Impressionant! Ole! Va deixar a l'home totalment lliure perquè no era un delicte de... greu. Era una infracció lleugereta. Lleugereta, res. Exacte. Que vagis al bus i estava el del costat fent... Cascant-se-la mirant-te, vull dir-te... Vaja. No vaig a dir-te del mal que has de morir, perquè a lo millor mos tanquen el podcast en el primer capítol. Però bueno, això ja vindrà. Bé, una notícia bona també. Vinga. Britney Spears està lliure al fi. Ja ho sap tot el món, però jo tenia que dir-ho. Si no, este podcast Exacte. no estava bé. Que de fet, jo no sé, o sea, a lo millor és que jo visc en una cova, cosa que dubte, però jo em vaig enterar... Jo ho dubte. Jo em vaig enterar d'aquesta notícia per una publicació de la Jedet. Escolta'm, tu eres la persona menys desactualitzada del món. No segueixes ni a Britney Spears en Instagram? Però si hem traduït no posava res, no posava soc lliure ni res. Home, ja em fotria. Ahí poso soc lliure. Per a que ho En recordeu, valencià. soc lliure. Soc lliure, per a que l'entenem, soc lliure. No, però no sé, m'ha estranyat perquè els mitjans de comunicació, jo seguís cap prou periòdics i jo no he vist res. Jo m'he enterat per la Jedet, cosa que crec que és informació molt verídica perquè ella té un tatuatge de 2 cors en el braç. En un cor posa Britney i en l'altre Free. Personalment, algo que jo em faria. Per cert. Després de que tota Espanya estiga d'acord en que este canvi d'horari és una... Pip. Que no està bé, que ho Exacte. lleven, per favor. No està bé i no fa que nosaltres estiguem bé. No, és que no. O sigui, m'estan no. llevant hores de sol, ho sent molta. Sí, m'agrada el fred. Ok, vale. Però a les 6 de la vespre, no. Home, és que si jo estic en l'escriptori i de cop dic, bueno, vaig a fer feina i quan me dono compte als 10 minuts ja és de nit, Exacte. dic, me'n vaig a dormir. No, saps què em va passar a mi? Que el dia que van canviar... o sea, el dia del canvi d'hora, tu i jo, de fet, estàvem de festa. És veritat. I tu i jo no se vam enterar. Però jo vaig arribar a ma casa a les 5 del matí. I eren com les 6. Exacte. I el pitjor és que després me'n vaig anar al piso de la universitat i a les 6, crec, jo, perdudíssima, a les 6 jo volia sopar ja. A mi me posa inestable totalment. O sigui, no sé però què que a passa. les 7 jo tinga la fam de sopar, vull dir-te, no puc més. Però és que damunt, saps què és el pitjor d'esto? Que jo entre a Twitter un dia i me trobe en que qui va fer este canvi d'hora, Horrible. exacte, desastrós, saps qui va ser? Sorprèn-me. Franquito. Vinga. I saps per què? No. Per ajustar l'horari d'Espanya en el d'Alemanya. Puguem actualitzar, ¿sí? Saps el sticker este? Que és hora de passar pàgina. I passa Sí. de la bandera d'Espanya a la República. Jo crec que ja és Ja hora. o què? O sigui, ja és hora que no siguin les 6 perquè de nit. Però Exacte. que, per favor, anem a actualitzar-se, anem a donar més estabilitat emocional a la gent i més salut mental, perquè això no està ajudant a ningú. Sí. Franco, hasta després de mort, es fot? És Continua donant per sac. Bé, fins així el nostre primer podcast. Espero que vos hagi entretingut i que no hagi sigut molt pesat ni Que res. s'hageu rigut prou. Exactament. I esperem millorar en el temps i totes aquestes coses, Òbviament. perquè és el nostre primer podcast. En fi, espero que s'ho hàgiu passat bé. I ara Gemma va fer la promo del mes. Bé, vinc a dir-vos que moltes gràcies per haver arribat fins ací. Que podeu deixar els vostres comentaris que vos ha paregut a les nostres xarxes, que són Instagram. Soles. Exacte. De moment. Es diguem Gent amb Trellat i podeu escriure'ns també al nostre correu, que és gentamtrellatpodcast@gmail.com, que també el trobareu en el nostre Instagram. Per si voleu enviar-nos alguna notícia que vos agradaria escoltar, Exacte. o algun tuit que vos pareixca curiós, el que siga, nosaltres ho tenim en compte. Acceptem recomanacions. En valencià, òbviament. Bé, doncs fins així, un gust i res, un beset. Mua.